Traurà de centre a la Saragossa. Comença el partit jugant ja l'equip aragonès. Fora de joc. Surt el porter, compte la pilota, rebotada la defensa, fora, corna. A la centrada, la rematada, la que fora! Christian Lluís. La rematada de Christian Lluís. Rodrigo Alonso, la centrada, la rematada, fora! L'ha tingut Miquel Arín. Javi Guerra la recupera el Saragossa, el xut! Fora, corna, rebotat amb un defensor, corna, servei de cantonada, favorable al Reial Saragossa. La compta la velocitat de l'Anxavira, fa la centrada, la rematada, fora! Ho ha intentat Sergio Linares. Del Saragossa és Christian Lluís, la passada, el xut, intenta el xut, atura el porter, ho intentava Luis Carbonell i Héctor Muñoz de corna. És Diego Aznar. L'àrbitre, però, ja assenyala al final d'aquesta primera meitat. A punt de començar el partit, la segona meitat comença en aquest instant jugant-la ja al conjunt del Villarreal. Hi ha hagut canvis, per exemple, a la porteria del Villarreal. Ha entrat Nacho Nicolau. Aquest és Rodrigo Alonso, el xut de Rodrigo Alonso. Això toca amb un defensor. Corna favorable al Villarreal. Compte la centrada, pot ser bona. Amb el cap talla el Saragossa, el xut! D'Aizan Mondina directament a les mans de Carlos Calavia. Col·legiat, que no fa girar res. Anirem a la tanda de penals amb empat a 0. S'acaba el partit. Hi haurà tanda de penals. Carbonell va a la primera pena màxima. El xut a gol! Gol, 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 gol! I va el xut, gol! Gol, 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 gol! Miquel Arín posa l'1-1. I va l'Estué i gol! Gol, gol, gol! 2-1. Carlos Calavia sota pals i gol! Gol, gol, gol! Del Villarreal, Pulpón fa el Christian Lluís. Christian Lluís, gol! Gol de Christian Lluís, que posa el 3-2. Nacho Vila, llançament, gol! Gol, gol, gol de Nacho Vila, que posa el 3-3. I va Aznar, el seu xut, gol! Gol, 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 gol! De Diego Aznar, 4-3. Javi Guerra, el xut, gol! De Javi Guerra, posa el 4-4, màxima emoció. El xut i gol! Gol! De Diego Insusquiza, posa el 5-4. I va Sergio Fernández, gol, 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 gol! 5-5, de moment, 10 llançaments, 10 gols. I va Montalar, gol! Gol, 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 gol d'Àlvaro Montalar, que posa el 6-5. Rodrigo Alonso, gol! Ajustadet al pal, ho havia adivinat Calavia, però no ha pogut fer-hi res. Carlos Calavia, el xut, golaç! Gol, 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 gol de Carlos Calavia, que posa el 7-6. I va Jordi Ortega, gol! Gol de Jordi Ortega, el 7-7. I va Miguel Ángel Sanz, gol! Posa el 8-7, els dos porters saben també llançar penals. I va Izan Mundina, gol! Gol, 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 gol! Es lamenta Carlos Calavia perquè li ha passat. I va Miquel Serrano, gol! Gol de Miquel Serrano, el 9-8. I va Linares, gol! Gol de Linares, que posa el 9-9, anem ja al desè penal. I va Miquel Herrero, gol! Gol de Miquel Herrero, 10-9. Tor pel Villarreal, torna a tenir... I va Jorge Domingo, gol! Gol de Jorge Domingo, 10-10. I va del Rincón, el travesser! La pilota al travesser es lamenta! Iker del Rincón, la pilota al travesser, compta ara que si marca el Villarreal s'endurà el torneig. Es lamenta, i van tots els seus companys a animar-lo. Del porter del Villarreal, xuta, gol! D'Héctor Muñoz, que dona la victòria a la tanda de penals. El Villarreal,
Villarreal campió, la vi...